Com l'entrena? Home, doncs, se'n recorda d'aquell eclipsi de sol que hi va haver-hi fa cosa d'un parell de setmanes? Doncs aquell dia jo anava caminant per l'art dels maquinistes de flors. I vaig passar per la parada que té aquell xinès. De vegades em ven esqueixis estranys i exòtics. Perquè sap que tinc molta afició per les plantes estranyes. Però Trínia no tenia cap de planta estranya. I estava a punt de tots diguéssim anar-me. Quan de sobte, i sense imaginar-ho, va passar aquell. Es va fer molt fosc i vaig sentir un soroll estrany, com una cosa d'un altre món. I com va tornar la llum, aquella planta estranya era allà. Allà, Indus. Hagués pogut jurar que abans no hi eren, però el xinès no va vendre de qualsevol de les maneres. Per 300 cuques. És una història molt estranya.